Sota l'esperit de la bandera olímpica, encetem un esdeveniment esportiu en què es posa de relleu l'esforç, la il·lusió i l'entrega de més de 1.300 joves esportistes que són i seran els protagonistes indiscutibles i el centre d'atenció durant tot el cap de setmana. Així doncs, us donem a totes i a tots la benvinguda a una nova edició dels minijocs de la Marina Alta per primera vegada a Pego, on es concentra l'esperit olímpic comarcal per a convertir el nostre poble en el cor esportiu de la Marina Alta. Sense més dilació, donem inici a la cerimònia inaugural dels 14 minijocs olímpics de la mà de la Muixeranga de la Marina Alta, que fa acte de presència a la pista. En aquest moment, la Muixeranga endavant i aniran acompanyats per la colla de dolçaineres i tabaletets, la clandestina de Pego. Un fortíssim aplaudiment per a tots ells i per a totes elles. Endavant. Eixa música que comença a sonar. Treball d'equip, acció, comarca, tot això a la pista d'exterior. La finalitat de la cosa és construir torres humanes. Però sempre seguir el que marca una tradició ben arrelada a diferents pobles del nostre territori, en especial al Gemesi. Així a Pego es va crear una colla ara fa 15 anys. La Muixeranga de Pego va ser una de les colles pioneres a l'hora de recuperar aquest costum. Fa uns 6 anys va donar un pas important per a tindre un àmbit comarcal. Ara per ara, joves i majors dels diferents pobles començaran a fer pinya per a tocar el cel de la nostra comarca. Dime. Toni, Jorge, per favor. Irbis. Ok. Jaume, Irbis. ¿Serán 2 o 1? Vale. Molt bé, calla. Preparat. Segon, amunt.
Estic segura que tots i totes coneixeu al vostre poble o membre de la colla. Animeu-se, pregunteu-los, participeu. La diversió i l'amistat i el bon ambient estan garantits. Ens acomiadem de la Muixaranga i de la colla La Clandestina. Moltíssimes gràcies perquè a veure què van a fer ara. Trobo que faran una nova figura per eixir. Ens acomiadem d'elles i d'ells perquè ha arribat el moment de gaudir de la desfilada. Però primer, per favor, doneu-los l'aplaudiment que es mereixen fortíssim. Moltíssimes gràcies. Gràcies també a La Clandestina per la vostra participació. Arriba el moment de donar la benvinguda com correspon a les delegacions de les 17 localitats de la Maina Alta que participen en l'edició d'enguany en cadascuna de les modalitats esportives. Senyores i senyors, xiquets i xiquetes, públic, estimat públic, està a punt de fer aparició en la pista del Pujol la bandera olímpica que obrirà el recorregut d'honor dels minijocs olímpics de 2023. Un moment que serà emblemàtic en aquesta vetllada. Tenim